Benvinguda, avui comença l'aventura, la ràdio escolar, la màgia perdura, iniciació al so, a crear i compartir, la nostra veu és el pont que avui podem descobrir. Iniciació a la ràdio, un món per explorar, on tothom té veu i juntes anem a volar, unides en la freqüència, l'emoció en cada paraula. La ràdio ens connecta en aquesta nova jornada, preparem micròfons, l'estudi ens espera, creativitat s'encén, la imaginació s'espera, aprenem a parlar amb rima i amb emoció. La ràdio és el mitjà, la comunicació en acció. Iniciació a la ràdio, un món per explorar, on tothom té veu i juntes anem a volar, unides en la freqüència, l'emoció en cada paraula. La ràdio ens connecta en aquesta nova jornada, en cada programa, històries per explicar, notícies, entrevistes, música per explorar, expressem idees, deixem volar la imaginació. La ràdio ens uneix, fem educomunicació. La ràdio ens uneix, fem educomunicació. Iniciació a la ràdio, un món per explorar, on tothom té veu i juntes anem a volar, unides en la freqüència, l'emoció en cada paraula. La ràdio ens connecta en aquesta nova jornada, amb cada història, amb cada cançó. La ràdio ens uneix en aquesta passió, descobrim el món a través dels nostres mots. La nostra veu ressona omplint espais més remots. Iniciació a la ràdio escolar, una experiència sense igual. Escoltem, parlem, aprenem a comunicar. La màgia de la ràdio a les nostres mans està. Comencem el viatge i anem a radiar. Comencem el viatge i anem a radiar. I tu, ja tens la teva guia de ràdio escolar? Fes-te mecenes i aconsegueix-la! Sí! La veu de la infància. La veu de la infància.